El 2 de març va tenir lloc a Can Massallera un acte públic durant el qual es va fer el balanç anual de la tasca de govern. L'alcalde, Jaume Bosch, va comparèixer en companyia dels caps de llista de les forces polítiques que governen Sant Boi. Jo crec que aquí hem buscat què és el que té Sant Boi que no té cap altra ciutat. I crec que aquests tres eixos configuren perfectament aquesta identitat col·lectiva, aquesta identitat que fa Sant Boi únic. I la salut mental, l'entorn natural, el patrimoni cultural, això no ho té ningú més. La salut mental és un valor, és un bé en si mateix, i el fet de tenir aquests dos centres de salut mental tan importants com són el Benito Menni, com són el Sant Joan de Déu, també en tema de juvenil la Fundació Orienta. Els dos hospitals són hospitals universitaris i en cada un dels hospitals també s'hi pot estudiar temes de medicina de psiquiatria, fer pràctiques, etc. Vam signar 12 institucions aquest conveni per potenciar Sant Boi com a ciutat de la salut mental. I això ha donat els seus fruits. Primer perquè la Generalitat ja cada vegada més ens reconeix i ens identifica. Quan parlem de salut mental parlem de Sant Boi. I aquí a Sant Boi gairebé quan estigui configurat tot aquest entorn del nou hospital, etc., hi treballaran gairebé 4.000 treballadors, 4.000 persones en el sector salut. Després també en aquest eix estratègic de salut mental, la preocupació de cara a crear llocs de treball per persones amb malaltia mental. En total veureu que gairebé 500 persones, 500 places de centres especials de treball que permeten la inserció de persones que han de poder fer una vida normal i que també els hem de poder facilitar la possibilitat de treballar, de poder tenir una vida el més autònoma possible. Vam rebre 14,3 milions d'euros que vam poder fer 23 projectes, molts a la via pública i 65 actuacions. Ja, abans de continuar, demano també, no demano això, agraeixo la comprensió dels ciutadans i ciutadanes que han patit, si entre cometes, les obres davant de casa, perquè sempre que es fan obres són molestes. I jo crec que mai hi havia hagut una actuació tan potent i tan de cop a la via pública com ara, perquè aquesta inversió era per fer-la durant l'any 2009. Per tant, hem tingut realment molts carrers aixecats. Jo crec que s'ha fet amb molta celeritat, perquè la majoria ha durat menys de 6 mesos. Jo crec que mai abans es havia fet una actuació tan coordinada. També m'agradaria agrair als serveis tècnics municipals. S'han pogut ocupar 280 persones, de les quals 100 han sigut nous contractes amb les empreses que han anat fent aquestes obres. Per tant, això crec que ha estat una actuació molt decidida que qualsevol de vosaltres, si passeja per la ciutat, veurà que hi ha hagut una transformació important. Tenim 2 edificis de bombers, el que és el parc de bombers de Sant Boi i el que és el comandament de la regió d'emergències metropolitana sud, el que ens permet tenir encara molta més cobertura amb els bombers. Amb la instal·lació d'aquest parc de bombers tanquem una mica el cercle de seguretat, perquè ara ja tenim de tot. Començant pels Mossos, la policia local, els jutjats, l'hospital, protecció civil, bombers. Jo crec que bombers era l'anella que ens faltava per acabar de lligar tot aquest cercle de seguretat per fer una ciutat encara més segura. Pressupost equilibrat, tresor reprovisionat, deute públic disminuït perquè no deixa de ser una càrrega. Doncs bé, ara veurem com està la nostra economia. Mireu, el pressupost l'any 2007 eren 102 milions d'euros. L'any 2010, 78. Què vol dir això? Doncs mira que pel camí hem perdut 23 milions en aquests 4 anys i que això és gairebé un 23% menys. Doncs amb això jo crec que també he d'agrair a tot l'equip municipal aquí present, també a totes les forces polítiques, però també a regidors i regidors, l'esforç que hem fet a cada àrea amb aquesta disminució no baixar ni la qualitat del servei ni la quantitat del servei. Jo crec que hem sabut adaptar molt bé, fer aquest esforç de contenció pressupostària, que aquesta situació ens fa ser els més solidaris possibles i els més austers possibles. I per tant, aquí hi ha hagut, jo crec, un gran esforç de contenció de la despesa, una altra manera d'entendre la despesa, crec que estem creant una cultura diferent d'entendre la despesa i que espero que, malgrat la crisi passi, que espero que passi, siguem capaços de mantenir aquest esperit. Però ens queden coses per fer, ara anem a veure els reptes, el camí de futur, què ens queda fer d'aquí a final d'any, què tenim ja més o menys encarrilat. Les polítiques de benestar.
Ja ho he dit abans, això és la base de la nostra actuació, les persones, per tant, el pacte d'inclusió, mantenir la cohesió, la convivència, sobretot, crec que això és el valor més gran que tenim, que no ens hem de deixar perdre, i aquí hem de treballar tots, la llei de la dependència, tenim dues actuacions d'aquest any en matèria d'educació, que amb en Lluís estem treballant molt bé, com és el trasllat de l'escola d'adults a l'Olivera i el nou mapa escolar que estem treballant amb la Generalitat, també el nou pla local de seguretat. Les polítiques econòmiques, també hem de continuar amb els fòrums, en trobar aquests punts de trobada. La dinamització del centre històric, que també jo crec que amb els cinemes i els nous comerços agafarà nova vida, això és un repte que tenim, que totes les polítiques d'innovació, amb Innovaix, amb les empreses, també hem de seguir, el clúster de salut mental, la mobilitat, els aparcaments, els accessos, ja n'he parlat una mica, la variant, la rotonda, la nova línia de bus, els aparcaments, etc. Les polítiques de sostenibilitat que parlava abans, el pla d'acció per l'energia sostenible, aquell 20%, l'anell verd, que també és tot un camí verd que està previst que uneixi el riu amb la zona forestal, la zona agrícola, i que permeti fer un gran passeig de 16 quilòmetres de llargada, també en bicicleta, a peu, ben senyalitzat. Doncs hi ha hagut un treball molt important de cara a elaborar el pla local d'inclusió i cohesió social. Un pla local que permet que totes les entitats, institucions, fundacions que treballen en xarxa, que treballen per la ciutat, trobin aquest punt de trobada, elaborin un pla de cara a caminar en pas ferm per la inclusió, per la cohesió, perquè és el valor més preuat que tenim. I les persones en xarxa, que és el que diem ara, les persones en xarxa, entitats, clubs esportius, també tenen aquest acompanyament institucional. Mireu, el 2009 es van signar gairebé 160 convenis, 160 entitats d'esport, cultura, educació, joventut, infància, salut, discapacitats, dona, nova ciutadania, gairebé 160. I un total de 1.800.000 euros que es van donar a aquestes entitats perquè fessin les seves activitats i perquè col·laboressin tots plegats a donar vida a la ciutat. Jo crec que això és el més important. El fet de tenir una societat civil potent, una societat civil dedicada a la ciutat i que col·labora a donar-li vida, això és el que farà que la ciutat segueixi sent el que és. Jo crec que aquest és el procés que amb les entitats hem de fer. Hem de pensar plegats, hem de parlar, no deixar de parlar mai, el diàleg és fonamental, hem de criticar, perquè s'ha de criticar en positiu, tot allò que no està ben fet, tot allò que podem millorar, però finalment crear, no quedar-nos amb la crítica, perquè crear vol dir que estem fent coses noves, vol dir que som capaços de transformar alguna cosa i que, per tant, aquest ha de ser el nostre objectiu, arribar a ser creadors, transformadors de la societat. Ho hem fet plegats, tot això ho hem fet plegats, no hi ha res que diguem, no, això ho hem fet nosaltres, no només nosaltres, ho hem fet plegats, perquè la ciutat la construïm cada dia i la construïm tots, cadascú des del seu lloc, que és la idea de governança. I com a idees força finals, jo m'agradaria ressaltar, tenim un projecte de ciutat, l'heu vist, un projecte diferenciat. Aquí veieu Sant Boi al món, Sant Boi té un punt, és aquell punt vermell d'allà, és Sant Boi, és el món, és únic, és diferenciat, i aquest projecte es va consolidant, i jo estic content i satisfet perquè és així. Posem per davant el valor del benestar comunitari, la cohesió social, l'esforç per la inclusió, les persones, primer les persones. Això crec que, si algun dia no fos així, crec que ens hauríem venut l'enteniment. Qui fa la ciutat són les persones i són els principals beneficiaris i els principals protagonistes de tot aquest projecte. Tenim una administració de més qualitat, més receptiva, més transparent i tenim el repte encara de fer-la cada dia millor. Aquest és el repte, cada dia l'hem de fer millor perquè la podem fer millor. Jo crec que avancem per un camí de futur amb la governança com a model de ciutat, això que us deia abans, en xarxa, plegats. Ja veieu, els reptes són grans encara, però jo estic convençut que els reptes com més grans són, més forts ens fan i que plegats ho aconseguirem. Moltíssimes gràcies i comptem amb tots vosaltres.